de nou. En aquesta lliçó 7-6 abordarem el diagnòstic molecular de paràsits en productes carnis. Els principals organismes paràsits que podem trobar als productes carnis inclouen protozous com espècies del gènere Sarcocystis, Sarcocystis hominis i Sarcocystis sui hominis, així com Toxoplasma gondii. I entre els del mig tenim cestodes com Tenia i Echinococcus. Per últim, nematodes com Trichinella spiralis i Pseudospiralis i trematodes com fasciola hepàtica. Pel que fa al diagnòstic de Sarcocystis SPP, que es troba encistat en teixit muscular, habitualment el diagnòstic inclou la digestió del teixit i l'alliberament dels cists, a partir dels quals es realitzen els tests immunològics i de detecció d'ADN. Entre els tests immunològics destaquen la cerca d'anticossos en sang d'animal, per Westerblot, aglutinació directa o indirecta i ELISA, i per a la detecció d'antígens s'empren el Westerblot, l'aglutinació directa i la immunofluorescència indirecta en talls histològics i emprant anticossos comercials. Pel que fa a les tècniques de PCR, necessitem obtenir l'ADN a partir de teixits infectats, prèvia digestió pèpsica. Tenim sistemes comercials, com els que s'indiquen a la diapositiva, per a fer-ho. Les tècniques de detecció inclouen PCR convencional, amb encebadors tant d'ADN ribosomal com ADN mitocondrial, així com la tècnica PCR nidada, PCR a temps real i la LAMP. Pel que fa al diagnòstic immunològic de Toxoplasma gondii en productes càrnics, es pot utilitzar tests serològics de detecció d'anticossos en sèrum dels animals. Es gastaria, per exemple, un Westerblot, una hemaglutinació amb eritròcits de conill recoberts d'antigen de toxoplasma i també es podria gastar un mètode d'aglutinació modificada amb la utilització del 2-mercaptoetanol per destruir les IgMs i d'esta forma incrementar la sensibilitat de la tècnica. Hi ha sistemes ELISA comercials amb bones prestacions. Així mateix es poden buscar antígens a la mostra per mitjà d'un Westerblot, una ELISA de captura o una immunocromatografia com es mostra a la figura, que és una tècnica ràpida. A més, també s'estan emprant noves tècniques d'immunoproteòmica. Pel que fa a tècniques de detecció d'ADN, tenim disponible la PCR convencional, molt sensible, pot detectar inclús un únic taquizoid, emprant encebadors de gens, tant ribosomals com mitocondrials. També tenim variants com les que s'indiquen a la diapositiva, la PCR anidada, la RFLP, PCR a temps real o multiplex i la LAMP. Precisament, professors d'aquest curs han participat en l'avaluació del curat tradicional del pernil serrà com mesura de prevenció de la transmissió de Toxoplasma gondii. Aquest estudi ha tingut una gran repercussió mediàtica. Pel que fa al diagnòstic molecular del minç en productes càrnics i concretament en el cas dels cestodes, s'han descrit tècniques immunològiques, com ocorria en casos anteriors, tant de cerca d'anticossos en sèrum d'animal per tècniques de Westerblot, hemaglutinació indirecta i sistemes comercials, així com sistemes casolans amb proteïnes recombinants. També s'han descrit sistemes de detecció d'antígens en teixits, que incloirien de nou el Westerblot i tècniques d'aglutinació. Per a la detecció de l'ADN dels cestodes, es pot extraure del teixit directament o bé després de digerir-lo prèviament. En concret, seria útil els assajos amb encebadors específics de gens ribosomals, així com assajos múltiples que tindrien la possibilitat de distingir entre espècies de cestodes. Un dels paràsits més freqüentment analitzat és el paràsit, són els paràsits, les espècies del gènere Trichinella, tant les encapsulades dins de cèl·lules musculars i envoltades de col·làgen, com serien les sis espècies del gènere que inclou a Trichinella spiralis, com les no encapsulades, tres espècies del gènere, incloent a Trichinella pseudospiralis. Els mètodes immunològics més antics buscaven anticossos en mostres de sèrum d'animals infectats, amb tècniques ja vistes com el Westerblot, l'ELISA o la immunofluorescència indirecta. Però més recentment s'han dissenyat tècniques de búsqueda d'antígens, destacant l'ELISA de captura, la immunocromatografia i, molt recentment, tècniques d'immunoproteòmica.
que inclouen la separació de les fraccions antigèniques mitjançant electroforesi bidimensional, per a després identificar antígens per Western blot i caracteritzar proteòmicament, a partir d'espectrometria de masses, els spots o taques seleccionades, com es veu en la imatge. Finalment, les tècniques de PCR inclouen PCR d'ADN ribosomal i mitocondrial, PCR de temps real multiplex i la LAMP. Per finalitzar, abordarem el diagnòstic del trematode fasciola hepàtica, paràsit de les vies biliars de rumiants, per la que tenim tècniques moleculars que han inclòs mètodes immunològics comercials de detecció d'antígens per ELISA i la immunocromatografia. També, per a fasciola hepàtica, comptem amb tècniques de detecció d'ADN com la PCR convencional i la PCR associada a fragments de DNA, el que és conegut com PCR-RFLP. Precisament, fa alguns anys, el nostre company del departament, Antonio Marcilla, va col·laborar en el disseny d'un assaig que permet la distinció inequívoca de fasciola hepàtica respecte de fasciola gigàntica, basant-se en dos passos, una PCR d'un fragment del gen 28S seguida d'una digestió amb dos enzims de restricció, i el resultat final s'obté en un únic dia, sense requerir cap seqüenciació posterior. L'estudi ha estat àmpliament referenciat a la bibliografia i és de gran utilitat en zones d'endèmia on cohabiten els dos paràsits. I així us deixem unes cites bibliogràfiques i uns enllaços d'internet de lliure accés perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.